Què pot passar de cara al reverí i quins punts es parlaran? Ja vam veure com alguns regnes van arribar a Maryjoyce i com d'altres estaven de camí en el cas del regne Nefertari. Tots s'acabaran reunint en un únic punt, tal com hem pogut veure en altres moments del manga. Una sala ben ampla amb tots els reis de cada regne, junt amb els marins més importants, en aquest cas l'almirall de flota Akainu junt amb els 3 almiralls, amb Borsalino, més conegut com a Kizaru, Lisho, més conegut com a Fujitora, i el tan esperat Green Bull. No crec que assisteixin en aquest cas en Sangoku ni en Garp, ja que tots dos van quedar retirats un cop després finalitzada la Gran Guerra de Marineford. El tema d'inauguració imagino que serà la presentació dels nous membres del rang de la Marina, tal com he exposat abans. A continuació s'argumentarà els pros i contres de l'Oka Shichibukai o els 7 grans guerrers del mar, constituïts actualment per en Baggy el Pallasso, Boa Hancock, Trafalgar D. Dráculo Mihawk, Bartholomew Kuma, Edward Weevil i Don Quijote o Flamingo, del qual ha sigut derrotat no fa gaire per al nostre protagonista. Aquí s'haurà de decidir si aquesta organització mereix seguir en peu o es dissol. Com tots sabem, hi ha diversos regnes que estaran a favor i d'altres que estaran totalment en contra per haver patit manipulacions per part d'algun d'ells. No obstant, la Marina també s'haurà de posicionar d'alguna manera, ja que per ells tenir l'Oka els enforteix a poder militar de cara als Yonkos, però d'altres estan totalment en contra d'aquesta banda de pirates amb certa immunitat envers els seus actes delictius, i no dubto que en Fujitora faci gran èmfasi en aquest tema. Com aquest punt donarà tanta controvèrsia, es veurà repercutit a l'hora de parlar de la gran banda i del pirata que encapçala tots aquests enrenous i repercussions en el nou món, els pirates del barret de palla. Aquí s'acabarà de dividir la posició d'alguns regnes, els que estan a favor d'aquesta banda i o pirates, per tenir una justícia i valors bastant sòlids, i els que estan totalment en contra. Seguidament tindrem una altra bomba de la que parlar i que ens donarà bastanta informació. En aquest cas, crec que serà l'estat de cada Yonkou, ja que la Marina s'acabarà assabentant del cara a cara entre els pirates de Big Mom i els del barret de palla, i tindran tot l'interès en saber quins seran els pròxims objectius i moviments de cada un d'ells. Quan estiguin a 3/4 parts del reverí, desenfundaran el tema del retrobament dels pirates del Barba Negra i de l'exèrcit revolucionari, ja que no sabem si van acabar enfrontats o van marxar abans de que anessin a buscar el seu company Jesús Burguès. I aquí la meva teoria, on crec que en aquest moment arribaran Sabo i el seu company del qual també s'ha teoritzat, l'usuari d'una Zoan del corp, juntament amb molts ocells d'aquesta espècie. Agafarà el seu germà pel coll i l'utilitzarà d'hostatge davant els grans càrrecs presents en l'esdeveniment i dirà: l'exèrcit revolucionari està reunint a tots els seus membres. En breus donarem el primer pas. I fins aquí podrem donar per finalitzat el reverí. Espero que us hagi agradat la meva teoria. En aquest cas podeu donar-me el vostre suport deixant-me alguna crítica positiva o constructiva. Si preferiu deixar un like també em sembla genial. I subscriviu-vos si en tot moment voleu saber si penjo nou material. Jo soc Mugiwara Revolucionari i fins la pròxima. Adeu!